Des del Servei d'Atenció Primària de Vallès Occidental hem iniciat una experiència des del gener del 2012 amb enviaments de proves complementàries i analítiques per via SMS i mail, de la manera que sigui fàcil i intuïtiva pel professional que des de la consulta pugui fer enviaments únics o enviaments múltiples des de l'ordinador i des de l'accés directe de la història clínica del malalt. La modernització i la innovació en el procés assistencial ens pot afavorir a abordar els nous reptes que ens planteja el Pla de Salut de 2011-2015, on haurem de tenir més hores de professional, un espai en les consultes dedicat a incrementar la resolució de l'atenció primària o a fer un seguiment més acurat i més proactiu del pacient crònic complex. És per això que pensem que els SMS i els emails són unes eines que poden afegir un valor al sistema sanitari actual i a més quan tenim a les consultes tenim un percentatge alt de visites presencials dedicades a donar resultats de proves normals o de proves complementàries que es podria fer d'una manera no presencial, de manera telemàtica. Des de l'agenda diària que tenim els professionals podem veure els usuaris que han donat el seu consentiment de mòbil o de mail. I des d'aquesta pantalla ja podríem fer enviaments. Podríem entrar al missatge de mòbil o podríem entrar, com en aquest cas, al missatge al mail i llavors o utilitzar el test prefixat que tenim prèviament introduït nosaltres i que podem afegir altres, el podem canviar o podem fer un test lliure. I també ens permet afegir documents, des de l'escriptori o des de mis documentos o on volem, i fer l'enviament. També, en aquest cas, també podem entrar, quan obrim sempre a l'ECAP, se'ns obre una pantalla que ens surt totes les proves que té aquest pacient fetes i que podem consultar des del darrer accés, des de la darrera setmana o des del darrer mes. I ens permet gestionar l'agenda si volem a última hora del matí o quan podem, doncs fer enviaments un cop revisades, per exemple, les analítiques en aquest cas, jo abans ja me les està revisant, i tenim dos pacients amb el que puc fer l'enviament perquè són normals, no requereixen cap canvi. Bon dia. Hola, bon dia. Voldria un consentiment per a... Prèviament a l'enviament de qualsevol tipus d'informació a l'usuari per aquestes vies, el Servei d'Admissions recull el que anomenem e-consentiment. El consentiment el recollim, complimentem la sèrie de preguntes en funció de la informació que ens dona l'usuari i finalment l'imprimim. Aquest document l'usuari el signa i l'incorporem a la història clínica de l'usuari escanejat. En definitiva, és un sistema ben acceptat pels usuaris, ja que tenim més de 47.000 e-consentiments demanats. Això vol dir més d'un 12% de la població que ens ha donat permís a fer una visita diferent, no presencial. Els professionals també tenen una bona acceptació. Tenim més del 75% dels equips d'atenció primària que estan utilitzant l'eina de manera sistemàtica. Hi ha una clara relació entre l'utilització dels enviaments amb la disminució de les visites presencials, que és un aspecte clau de futur per intentar aconseguir tenir un espai pel professional per dedicar-lo a patologies i a nivells de resolució més alta en els nostres equips.